Segona part per oblidar Fontetes en una jornada on el Cerdanyola Futbol Club ha rebut la col·legiada més voluminosa del que portem de temporada. El Granollers, recent ascendit a la categoria, ha filat uns bons 45 minuts i ha anul·lat els locals, deixant el marcador final en 0-4. El partit ha començat igualat, amb uns primers minuts de tempteig i poques ocasions per part dels dos conjunts. Al minut 9 arribava la primera aproximació del Cerdanyola a la porteria d'Ortega, en un remat de cap de Javi Sánchez que el porter visitant aturava sense problemes. Un minut després, Diego i Sergio Ginés combinaven per la banda dreta d'atac, però la passada de Ginés no trobava rematador. Per part dels visitants, no era fins al minut 15 que avisaven a Pociello, en una jugada de Duran que Ferran centrava per a que Alex Gil rematés directament fora. El partit podria haver canviat de sentit quan al 32 l'àrbitre assenyalava un penal comès per Quadres. Didi era l'encarregat de disparar la pena màxima, un xut que Pociello endevinava i aturava evitant el 0-1. Als 3 minuts següents el Granollers ha avisat 2 cops més a la porteria verda. Primer en un xut potent de Ferran que ha fet estirar Pociello per enviar córner. Tot seguit, un xut d'Eloi que rebotava el pal i entre el porter i el mateix pal s'evitava el 0-1. A 5 minuts pel descans, graderia, banqueta i jugadors del Cerdanyola Futbol Club reclamaven penal sobre Raúl Barrientos, en una acció on el 5 verd i blanc quedava estès dins l'àrea petita sense poder rematar. L'àrbitre no ha assenyalat finalment la falta. Al descans i ja vestidors, l'entrenador del Cerdanyola Futbol Club, Toni Carrillo, ha estat expulsat per decisió de l'àrbitre del partit. A la represa, els verd i blancs han sortit de vestidors convençuts que el partit es podia dominar i aconseguir la primera victòria a casa. A pocs minuts de l'inici del segon temps, Quadres enviava un esfèric en diagonal per Diego, que corria a la banda i s'escurava fins a l'àrea de fons per inventar-se una passada a Javi, que de cap rematava l'esfèrica, estavellant-se a la creueta i marxant finalment fora. Però als 15 minuts de la segona part, el Granollers ha tret pit i en una de les primeres arribades en perill ha fet el 0-1, un gol de Cano que rebia en profunditat de Duran. El gol ha deixat tocat el Cerdanyola. Poc després, els verd i blancs han gaudit d'una nova ocasió per igualar el marcador, en una centrada d'Eric Blasco a Daisuke, sol davant la porteria, que finalment el jugador japonès no podia rematar. El Granollers, per la seva banda, no estava disposat a perdonar. Al minut 71 arribava el segon gol de les botes d'Eloi en un servei de córner que quedava mort a l'àrea. El 0-2 ha fet que els verds abaixessin a poc els braços i s'esvaís l'essència lluitadora característica de l'equip. 6 minuts després, una jugada en banda de Riqui acabava amb el remat de Cano, que entrava sol a l'àrea petita per anotar el tercer gol. Amb un Cerdanyola totalment desfet, Bauli, novament de córner, anotava el 83 al 0-4 definitiu. Final de partit amb uns verd i blancs plens d'impotència i pensant ja en treballar aquesta propera setmana per treure bons resultats de Terrassa.